Club 21, el club de les ments inquietes, amb David Escamilla, a Ràdio 4. Gràcies per ser-hi i benvinguts a aquest club de les ments inquietes. Ens fa il·lusió dir que és un espai de la ràdio pública, creiem en la ràdio pública, la ràdio de servei, i aquí donem bones notícies. Molts mitjans de comunicació donen bad news, males notícies. Aquí ens agrada dir coses que valen la pena, coses que inspiren. I les ments inquietes, els emprenedors, els empresaris, la gent que té coses a explicar en aquest país, doncs sempre són benvinguts i sempre fa il·lusió escoltar-los. Les ments inquietes inspiren i també inspira la cultura. Cada setmana volem instal·lar l'antena pública un espectacle de teatre que ens inspiri, o una obra de teatre, o un llibre que ens inspiri, que ens doni bones idees. Us recomano una obra de teatre. Això està a punt d'estrenar-se i serà fins al 27 de novembre al Teatre Goya, Barcelona. Teatre Goya fins al 27 de novembre. Es titula Art. És un espectacle que s'ha fet amb molts actors diferents, amb moltes companyies, amb moltes propostes, però aquesta és especialment potent. Dirigida per el Miguel Gorriz, és un text magnífic de la Yasmina Reza, amb un repartiment bestial. Són tres actors increïbles, el Pere Arquillué, el Francesc Orella i el Lluís Villanueva, tres enormes actors d'aquest país. De què va Art? Home, doncs és una obra molt divertida, però també molt pensativa, fa pensar molt. És una mica la gran crítica o el gran pensament sobre l'art contemporani. Són tres personatges davant d'una tela, una tela pintada en blanc, una tela en blanc, amb pintura blanca, amb fons blanc, tot és blanc. Ara, costa molts milions d'euros. I això té valor? Això no té valor? Què vol dir una tela en blanc, amb tot pintat en blanc? Això sí que al final de tot es veuen unes ratlles negres molt finetes, molt grises, però això val no sé quants milions d'euros? Això té valor? Bueno, doncs aquest és el tema, art, i aquesta és la proposta del Teatre Goya fins al 27 de novembre amb el Pere Arquillué, amb el Francesc Orella i amb el Lluís Villanueva. No us ho perdeu.